Castelló d'Empúries participa a la Setmana Bio per l'alimentació ecològica, un esdeveniment en el que celebra tot un conjunt d'activitats amb l'objectiu comú de promocionar i donar a conèixer la producció i alimentació ecològiques a tota la població. Des de fa 3 anys, l'Ajuntament de Castelló d'Empúries s'hi adhereix, posant a l'epicentre de totes les activitats els horts comunitaris. La primera proposta que s'ha fet, amb la implicació de Càritas Parroquial, ha consistit en un taller de cuina d'aprofitament. I és per ensenyar una mica el producte de temporada, com el podem aprofitar totalment, des de les fulles fins a les arrels de molts productes que llancem. Llavors, com intentar aprofitar al màxim. Tocarem les carrotes, els porros, les remolatxes, el cogombre, la col, farem també un humus, perquè la idea també és a mirar d'aprofitar les restes que ens queden a la nevera, com transformar-les per no haver de llançar també aquestes restes, llavors una mica fer un matxembrat amb tot això. I el que ho fem doncs, és oferint visites guiades o possibilitat de venir a les escoles aquí en els horts, on se'ls fa doncs, una xerrada i una explicació complint els objectius que es pretén amb la Setmana Bio, que el que es fa és doncs, promoure aquesta alimentació doncs, ecològica i saludable. Per tant, com els últims 2 anys doncs, les escoles participen, el dilluns passat doncs, ja van venir alguns centres i aquest dijous doncs, venen més alumnat per fomentar doncs, aquests hàbits saludables i sempre doncs, amb aquesta alimentació ecològica. I avui doncs, també s'ha ofert un taller per part de Càritas amb aquests mateixos objectius i concretament doncs, en relació a la cuina d'aprofitament. O sigui, tot és en base a aprofitar al màxim els aliments del nostre entorn i de quilòmetre zero. Les activitats que es programen arreu de Catalunya durant la Setmana Bio es divideixen en visites, gastronomia i restauració, activitats a l'escola, divulgació i alimentació i esport.